Ai, bon dia, titis, bon dia, tastaolletes. Perdoneu, que m'estava mirant la programació del llibre i... mare meva. El tema és que me n'he donat que, com tants altres teatres, a vegades el preu fa una miqueta de mal. Però de sobte, així, del no-res, surt l'opció de si tens entre 18 i 30 anys de fer-te aquest meravellós carnet. Aquest carnet és absolutament gratuït. De més bona qualitat que la té jove, I com funciona? És tan fàcil com anar unes 2 hores abans de l'espectacle i comprar la vostra entrada. Recomanable mirar abans de la web si les entrades estan exaurides o no, o enviar un missatge a l'Instagram del Teatre Lliure, que són encantadors, i us diran si hi ha entrades disponibles o si és una mica complicat per aquell dia. Fer-vos el carnet és superfàcil, però com que jo us vull mimar molt, us he preparat un vídeo superxulo en què us explico com fer-ho. Vale, a veure, el primer pas, posem Teatre Lliure, nassos, a Twitter no, Teatre Lliure, i anem a la seva web i aleshores aquí trobarem com fer-vos el supercarnet Generació Lliure. A veure, anem a la zona d'abonats i nosaltres volem ser abonats. Aquí, al segon paràgraf, si encara no us passeu de 30 anys us presentem el carnet Generació Lliure. Perfecte, volem això, cliquem-ho. I el que us permetrà és el que hem comentat. 2 hores abans de la funció poder aconseguir una entrada a 9 euros. Demanem un carnet i l'afegim a la cistella. Aleshores el comprem ara amb un preu absolutament fantàstic de 0 euros. Poseu el vostre compte, si no el teniu és molt fàcil també crear-vos un compte. I ara un cop ja tens el Generació Lliure el que has de fer és posar les teves dades. Jo per exemple no vull que em surti tot en majúscules i el que faré és canviar-ho a minúscules. Acceptem tots els termes i condicions i completem la comanda. Vale. Èxit! Toma ja! Llavors, aquí anem a la nostra comanda, on trobarem aquesta compra que hem fet del carnet Generació Lliure. I el que hem de fer és obrir l'entrada mòbil per tal de posar les nostres dades i que sàpiguen que sí, que som nosaltres. Per tant, poso el meu dia d'aniversari, el 17 d'agost, si em voleu felicitar, encantadíssima. Agost... Vale, i poses les teves dades de naixement. La veritat és que tampoc et demana moltíssim, però bueno. Un cop has fet això, ja se'ns obre directament la nostra entrada. I després aneu al Teatre Lliure i dieu: hola, bon dia, m'agradaria tenir el meu carnet en plàstic així ben cookie. I us el donaran en res. Així que ja ho sabeu, a fer-vos el carnet Generació Lliure i ens veiem als teatres. Bona nit, titis, bona nit, tastaolletes. Si voleu, voteu quin pentinat us agrada més, el que surto durant tot el vídeo, perquè és que tinc el cabell superllarg ara mateix. Generació Lliure!